escolti, vostè diu de no pagar el cànon de l'aigua, no pagar la llum, per pagar una altra cosa. Doncs no, estem realment apanyats amb la seva manera de veure les coses. No paguem el cànon de l'aigua, com ja s'ha de passar, doncs que ens tallaran l'aigua, com aquell que diu. Perquè, clar, tot va igual. I després arreglem això dels ingressos de la llar d'infants, coincideix amb el mateix. Aquí diu taxa, per tant això és de la taxa. No és de l'Ajuntament, això és de la taxa. Coincideix amb el mateix. O sigui, hi ha unes mancances a la llar d'infants i aquests 20.000 euros, en comptes de destinar-los a la llar d'infants, o potser hi faria falta alguna mestra més, doncs ens estem dedicant això, a pagar el cànon de l'aigua o a pagar el subministrament elèctric. Llavors, em sembla molt bé que la caixa sigui comuna, sí, em sembla molt bé. Però, home, si és una taxa que els pares paguen per tenir uns serveis a la llar d'infants, si aquests 20.000 euros els tenim disponibles, destinem-los a la llar d'infants. Però, clar, si tenim uns altres forats per tapar, doncs això no es pot fer, i normal. I la llum, la veritat, també s'hem de tallar la llum de tot arreu, no sé, el que diu que no té llum. Per tant, jo crec que s'intenta governar de la millor manera possible, s'intenta ajustar perquè al final se gasten coses que jo crec que són necessàries i per tant aquestes són les modificacions que fan. Per tant, suposo que tindrem temps de parlar d'això durant el curs de l'any que ve, amb els pressupostos seran més extens. I ja està. Llavors aquí estem veient, te vaig per altres empreses de 5.000, de 19.000, energia elèctrica, 7.200 euros, i me diu, no, és que clar, s'ha pujat la llum. Suposo que la llum que paguem del pàdel també està aquí. Suposo perquè, clar, fa uns quants mesos que el poble està pagant la llum del pàdel. Suposo que està ficada aquí. Per fer el seu plantejament i només faltaria, no? El tema és que ha sortit el tema de la llum del pàdel. Tinc un informe aquí de l'Andreu Ginestar amb les factures de llum des d'aquella data fins avui 240 euros. Per tant, què voldria dir? Sí, 240 euros, sí. Per tant, sí, parats per tot, sí, parats per tot, sí, no, sí, li dic. Com la gimnàsia, com tot. Pagat per tots, com la gimnàsia, com tot, senyor. També, no és públic, no, igual. Perdoni, mon gim no és públic, perdoni. S'hauria d'assabentar que ja fa uns quants mesos que és regidora. I per tant, això vostè ho dia perquè hi ha gent que cobra. I aquest senyor, no és el mateix. Aquest és diferent, no us afecta a vosaltres i ho veu d'una altra manera. No consentiré que menteixi i que manipuli les meves paraules, perquè jo no he dit que no s'hagi de pagar el cànon de l'aigua, jo no he dit que s'hagi de tallar la llum, perquè jo això no ho he dit, això evidentment que s'ha de pagar. El que jo li diria és on sí, el que jo no pagaria, on sí que retallaria. I això sí que li puc dir. Retallaria en pedres i en formigó, retallaria en plantes, retallaria en judicis contra veïns del poble, retallaria en projectes inútils fets per arquitectes externs per voler fer fora gent de casa seva. Retallaria en contractar a l'advocat de la Shakira, en això també retallaria, més de 200.000 euros. Retallaria en dinars i quilometratge. Retallaria en els vlogs autopropagandístics seus que no aporten absolutament res al benefici del poble. Retallaria en escultures, retallaria en trucades al Tarot o a Senegal i retallaria evidentment el seu sou. Bé, jo també retallaria vostè moltes coses, no? Però la veritat, jo m'estendré d'entrar al seu joc de desqualificacions com estem acostumats. Per tant, escolti, vostè tindrà possibilitats en els propers pressupostos i evidentment de repetir les seues coses. Jo escolteu el que s'ha dit gravat ha estat i per tant, escolta, com està gravat ho podem escoltar perfectament a tothom. L'Ajuntament, evidentment, ho seguirem reproduint íntegrament o parcialment de forma interessada. Per tant, ho farem i per tant tothom podrà escoltar, evidentment, el que hi ha. Suposo que vostè, si diu que l'advocat que es va defensar diu 200.000 euros, suposo que vostè això ho diu de forma segura. Vostè està dient que l'Ajuntament, si no podem escoltar la cinta, s'ha gastat 200.000 euros per defensar l'Ajuntament. Per tant, vostè llança aquí una acusació descomunal, però bueno, és igual, no ho vull entendre perquè vostè la seva credibilitat ja està demostrada.